manteca... Coses. No, registrar, anar a l'hospital intel·lectual i el registrar. I el que porta la Coca-Cola que no. Sí, perquè quede tota... És que ella abans treballava amb fuster, però treballa al mil·límetre, cosa que en la pasta encara la comprés que no pot ser, saps? No, clar, no. Però vull dir que era, saps? Crec que queda tot com un quadrat, molt redó, i la pasta fa el que vol a vegades. A vegades sí. Crec que sí. La paleta. Es que te gusta el chocolate. Está despegado. Es que luego te enseñaré. Has vist? No, és la forma de l'instrument. D'una castanyola. Que és el que tots els grups dels nanos i gegants, i és el que es pecolla. I ell... Recorda el gegant. Com molt fred especial? Sí. Uy, se están rebotando. Como que sobre, puedo cortar acá aquí. Se están rebotando. Això és la tensió, estàs nerviós, Sato. No, pasa que me falta... Me falta tant de cacao i manteca s'ha pegat. I a més que fa molta calor, se veia molta calor aquí. Entre la calor i la humitat i els nervis i l'emoció. Ah, ja es feia.